Tomeu és el pagès d'aquesta explotació ramadera que té una quarantena de vaques de llet. Ja que dormen dins l'estable, poden recollir fàcilment les seves restes orgàniques cada dia per emmagatzemar-les. Així els ho exigeix qualsevol administració per poder optar a subvencions. Els fems orgànics es poden abocar després com adob per als cultius, sempre dins els paràmetres que els marca la normativa que pretén evitar la contaminació. També hi ha límits amb els fertilitzants químics. Hem de fer un pla de gestió d'abonaments. Ningú vol comprar bonus perquè llavors se mos perdin. I el que intentem és ajustar al màxim els quilos que se pot tirar per hectàrea i aprofitar-ho el màxim possible. Com ell, 193 finques més rebran les ajudes insulars corresponents al contracte agrari reserva de la biosfera, el que suposa un total de 715.000 euros. Un dels seus objectius és reduir la contaminació de la terra i com a conseqüència del subsol, però el darrer estudi del Consell confirma que continua en augment la filtració de nitrats inorgànics als pous. Molts dels resultats que tenim d'aquestes analítiques són fruits d'actuacions de fa dècades, de fa 10, 20, 30 anys, fins i tot més. Hem de ser molt conscients, tots, que estem en un moment molt important a l'hora de prendre decisions a nivell mediambiental. Una tercera part de la contaminació prové dels pous negres i la manca de clavegueram.